Josep Lluís i Daniel havien sigut excel·lents amics des que eren menuts, de manera que quan van acabar el batxillerat i es van matricular en la universitat, semblava lògic que compartiren un pis a la capital, car el poble on havien crescut es trobava a més de 100 quilòmetres d'allí. Els dos xicots no trigaren a acostumar-se i gaudir de l'estimulant vida universitària, de les emocions de la gran ciutat i de la llibertat de no viure baix la supervisió dels seus pares. Van fer nombrosos amics entre els seus companys d'estudis, i va ser entre ells on escoltaren per primera volta una llegenda urbana molt coneguda en aquella comarca, que contava la història de l'anomenat autobús que porta ànimes. La llegenda contava que feia molts anys, poc després de concloure la construcció de l'autopista, hi havia hagut un conductor d'autocars molt orgullós de la seva destresa conduint, car era capaç de concloure els seus recorreguts amb molta més puntualitat i rapidesa que els seus companys. Un dia, volent una volta més impressionar als seus superiors i guanyar un extra, va realitzar un servei enmig d'un paorós temporal que azotava la regió, desoint les recomanacions dels seus companys de que no ho fera perquè era molt arriscat. Com era d'esperar, el conductor va patir un terrible accident amb el seu autocar, en el que van morir ell i tots els seus passatgers. D'aleshores ençà, deia la llegenda, aquell vehicle malfadat recorria l'autopista, portant les ànimes dels seus desafortunats passatgers i el seu conductor maleït, i capturant les d'aquells prou insensats com per a pujar-hi en alguna parada. Daniel i Josep Lluís es quedaven la majoria de caps de setmana al seu pis en la capital, però alguns, moguts tant per una certa nostàlgia com per la insistència dels seus pares, anaven al seu poble per a veure als seus parents i altres amics que s'havien quedat allí. Prenien un autocar el divendres per la vesprada, després de classes, i tornaven el diumenge per la nit. Però un divendres, una sèrie de contratemps van fer que perderen l'autobús que havien de prendre. En altres circumstàncies hagueren tornat al seu pis i ja hagueren anat al seu poble el següent cap de setmana. Però aquell tenien un interès especial per anar, doncs els seus antics companys de l'institut havien organitzat una reunió i no estaven disposats a perdre-se-la. Així que, desesperats, van córrer cap al taulell de l'estació amb l'esperança de poder prendre un altre autobús. Malauradament, l'empleada que els va atendre els va indicar que no eixia cap autocar més cap al seu poble fins a primera hora del matí següent. Això va deixar desolats a Josep Lluís i Daniel, que s'allunyaren abatuts del taulell, discutint sobre què fer. Certament, no estaven disposats a perdre's la reunió amb els seus antics companys d'institut al seu poble. Els resultava un enfarfec tornar al seu pis per a tornar matí al dia següent, i els horroritzava quedar-se tota la nit a l'estació. Estaven encara parlant sobre aquella qüestió quan algú els preguntà, sobresaltant-los pel que els succeïa, i en girar-se van veure que es tractava d'un conductor d'autobús. No havien vist d'on havia eixit, ni l'havien escoltat acostar-se. Lluïa l'uniforme de la coneguda companyia els vehicles de la qual prenien, tot i que el seu aspecte semblava un poc antiquat. Josep Lluís i Daniel li van explicar a l'home el que els havia succeït i li van manifestar el seu malestar per poder perdre's la festa amb els seus amics. Llavors aquest els va consolar, condescendentment, i els va dir que en ocasions passava per aquella estació, encara que a altes hores de la nit, un autobús que els podia dur al seu poble. El conductor va instar als dos nois a que s'ho pensaren, i quasi sense donar-los temps a contestar o agrair-li-ho, va desaparèixer entre la gentada. Daniel es va sentir entusiasmat per aquella revelació, però Josep Lluís es va mostrar més moderat. Havia estat ell qui més havia advocat per anar-se'n al pis i tornar a l'estació a primera hora del matí següent, pues considerava molt incòmode, i fins i tot perillós, passar la nit a l'estació. Daniel, però, no pensava igual. No li venia de gust caminar de tornada al pis, portant les seues maletes per a escasses hores després tornar matí a l'estació, i considerava que s'arriscaven a adormir-se o que els sorgiren més complicacions, i ja que estaven allí, era preferible esperar a l'autobús que els havia dit aquell estrany conductor, i si no passava, doncs ja prendrien el primer que sortia pel matí. Van ser els arguments de Daniel els que finalment decidiren la qüestió, de manera que els dos xics van avisar als seus pares,
es compraren alguna cosa per a sopar i s'instal·laren en un banc amb el seu equipatge, on tractaren de fer més suportable l'espera conversant entre ells o amb amics pels seus mòbils. El temps va anar transcorrent lentament, fins que l'estació a poc va quedar buida i silenciosa. Daniel i Josep Lluís es van sentir un poc intranquils per veure's completament a soles en aquell enorme i solitari indret, però exceptuant el pas d'un parell d'autocars nocturns dels quals no baixà ni pujà ningú i l'aparició d'un captaire que els va dir alguna cosa en un idioma estranger i acabar anant-se'n, no va succeir res destacable. Havien transcorregut ja algunes hores d'espera i Josep Lluís i Daniel es sentien impacients i cansats. Començaven a pensar que potser l'autobús nocturn que els havia dit el conductor aquella vesprada no anava a passar, i allò va fer que es desesperaren encara més, puix encara restaven algunes hores per a que sortira el primer autobús del matí. Per acabar d'empitjorar les coses, s'escoltaren uns trons en la distància i algunes gotes van caure sobre el paviment, anunciant que s'acostava una tempesta. Josep Lluís, que havia acceptat la proposta del seu amic de passar la nit a l'estació de mala gana, va començar a queixar-se amargament de la situació en la que es trobaven, el que va provocar una agra resposta per part de Daniel. Els dos amics estaven a punt d'embrancar-se en una discussió quan sobtadament un autobús va fer la seva aparició en el recinte de l'estació i Daniel i Josep Lluís van poder llegir al seu rètol, molt contents, que era el que estaven esperant. El vehicle, quasi sense fer soroll, es va aturar just davant d'ells i va obrir la porta i el compartiment d'equipatges. No va baixar ningú, però els dos joves, entusiasmats ara per aquella inesperada arribada, ràpidament van col·locar les seues maletes en el compartiment i pujaren. L'interior del vehicle estava en penombra i el conductor, que semblava cobert per una ombra, era apenes una figura informe darrere del volant. Josep Lluís i Daniel el van saludar i li preguntaren per l'import del bitllet, però el xòfer, sense dir un mot, va fer un gest de negació amb la mà, somrigué i els indicà que passaren a dins. Allò va estranyar un poc a Daniel i Josep Lluís, però van acabar pensant que tan sols era un gest d'amabilitat del conductor, de manera que li ho agraïren i avançaren pel corredor buscant seients lliures. Tot i l'escassa llum, els dos xicots s'adonaren que l'interior de l'autobús, encara que net, es veia prou antiquat. Hi havia algunes persones assegudes dispersament, totes despertes, tot i que amb mirades perdudes i inexpressives. S'escoltava el murmuri de la ràdio, però resultava impossible entendre el que deia, i fins i tot saber si qui parlava era una dona o un home. Tot resultava un poc estrany, però els dos joves es trobaven tan cansats i enfastidits per l'espera que ho ignoraren i segueren. L'autobús va arrencar i ben aviat havia abandonat la ciutat i circulava a regular velocitat per l'autopista. Josep Lluís i Daniel apenes van conversar o mirar els seus mòbils, ja que tot i que contents perquè l'autocar que havien estat esperant tan ansiosament haguera aparegut finalment, es trobaven fatigats. Daniel no trigà a quedar-se adormit profundament, però a Josep Lluís, malgrat estar igualment cansat, li va costar més, de manera que durant una estona es va entretindre contemplant el paisatge a través de la finestreta. La fatiga, no obstant, anava gradualment apoderant-se de Josep Lluís, que començà a dormisquejar i a despertar-se confusament poc després, dominat per una somnolència que va acabar fent-li perdre la noció del temps. Però malgrat l'ensopiment que l'havia envaït, Josep Lluís va començar a tindre la sensació que duien el que li semblava hores a l'interior d'aquell obscur vehicle, i s'adonà que no podia discernir on es trobaven, puix gradualment el paisatge a l'altre costat de la finestreta havia anat esvaint-se. No es distingia ja cap tret del terreny, ni es veien llums de pobles o cases, o d'altres vehicles. Només la carretera, que pareixia prolongar-se cap a una foscor que es feia més asfixiant per moments. Una sobtada i inexplicable inquietud va començar a apoderar-se d'ell, i mogut per aquell neguit va mirar al seu voltant. Els altres passatgers seguien asseguts als seus seients, desperts tots, però amb la mateixa mirada inexpressiva que quan havien pujat ell i Daniel. També continuava escoltant-se l'indefinit murmuri de la ràdio. Josep Lluís tornà a acomodar-se i tractà d'asserenar-se, dient-se a si mateix que tot allò no eren més que imaginacions seues i que segurament estigueren a punt d'arribar al seu poble.
Al seu costat, Daniel continuava dormint profundament, però ara Josep Lluís es sentia incapaç de tornar a fer-ho. Va ser llavors quan el noi va distingir en el seient a l'altre costat del corredor del que ocupava una revista, i no volent despertar a Daniel ni sabent què fer, l'agafà i començà a fullejar-la. L'estranyesa, la inquietud i fins i tot el temor començaren a apoderar-se de Josep Lluís a mesura que passava les pàl·lides pàgines d'aquella revista, el paper de la qual semblava fràgil i trencadís. En els seus articles es parlava d'esdeveniments que havien tingut lloc feia molt de temps, de personatges que havien mort feia anys. Desconcertat, va tornar a la portada i es va quedar gelat en veure que indicava una data de feia dècades. Era impossible, no podia ser que aquella revista haguera estat en aquell seient durant tants anys. L'autocar va donar llavors un sotrac, com si haguera pres una corba amb brusquedat, i la revista li va caure en la falda, quedant oberta per una pàgina amb un article que no havia vist abans. El xic va començar a llegir-lo. Parlava sobre un autobús que havia patit un accident en el que havien mort tots els seus ocupants mentre circulava enmig d'una tempesta. Però en veure la foto que acompanyava el text, Josep Lluís va sentir com el recorria un calfred. En ella es veia el vehicle sinistrat, que no era un altre que aquell en el que viatjaven Daniel i ell, i al seu costat estava el seu conductor, que era el mateix que els havia parlat a l'estació. Era l'autocar maleït del que els havien parlat els seus companys de la universitat, l'autobús que porta ànimes. La sorpresa i la incredulitat van deixar pas ràpidament al terror. Josep Lluís, desesperat, va despertar bruscament a Daniel i li explicà atropelladament el que succeïa. Abans que el seu amic s'haguera espavilat i acabara de comprendre el que passava, Josep Lluís, sense saber molt bé què fer, es va aixecar i avançar pel passadís cap a la part davantera de l'autocar, mentre els altres passatgers, lentament, es giraven envers ell amb mirades impertèrrites. Darrere d'ell podia escoltar-se a Daniel, cridant-lo i preguntant-li pel que succeïa. Amb passos dubitatius, Josep Lluís va arribar finalment al costat de l'habitacle del conductor, que continuava envoltat en una ombra que impedia distingir els seus trets. «Disculpe, senyor, li podria fer una pregunta?», va dir Josep Lluís amb un fil de veu. El conductor no va contestar immediatament, sinó que el xicot va poder distingir com es girava lentament cap a ell. Daniel va arribar al seu costat en eixe moment. Una sobtada llum va il·luminar aleshores l'habitacle, fent visible per als dos joves al conductor, al que ràpidament van reconèixer. Es tractava del mateix que havia parlat amb ells a l'estació, el que els havia suggerit que prengueren aquell autobús nocturn. L'home els va mirar amb gest inexpressiu durant un instant. «Em podria dir a on es dirigeix aquest autobús, per favor?», aconseguí preguntar Josep Lluís gairebé quequejant. Un pervers somriure es va dibuixar al rostre del xòfer, que davant els horroritzats ulls de Daniel i Josep Lluís va adquirir sobtadament un aspecte cadavèric. «Heu volgut pujar a l'autobús que només circula en les nits aciagues, i ara sereu els seus passatgers per tota l'eternitat», va anunciar lúgubrement l'espectre amb veu cavernosa. Una sobtada lluminositat carmesina va inundar l'interior de l'autocar. Josep Lluís i Daniel es giraren i van veure, paralitzats pel terror, que el vehicle circulava per una desmanegada carretera als costats de la qual es dreçaven ardents flames altes com muntanyes. Darrere d'ells, els altres passatgers exhibien ara un aspecte putrefacte com el del xòfer. El murmuri de la ràdio havia anat guanyant progressivament claredat, i ara els xics podien distingir que es tractava de veus exànimes, que cridaven, es lamentaven o entonaven càntics impius, com cors d'ànimes turmentades i condemnades. Els agònics crits dels infortunats nois van ser ofegats per aquelles veus malfadades i el rugent crepitar d'aquell foc demoníac, fins que finalment va caure sobre ells una opressiva i inexorable obscuritat. Un nou dia començava a l'estació d'autobusos de la capital. Amb moviments ensopits, la dependenta del quiosc distribuïa la premsa sobre l'expositor. Alguns diaris obrien portada amb la notícia de la inexplicable desaparició de dos joves universitaris. Eren Daniel i Josep Lluís els que apareixien en les fotos. Malgrat l'exhaustiva i metòdica investigació, la policia no havia estat capaç de trobar-los o d'esclarir les circumstàncies de la seva misteriosa desaparició.
Dues xiques van passar per davant de l'establiment conversant distretament. Una d'elles li estava contant a l'altra la història de l'anomenat autobús que porta ànimes.